El fruit dels seus estudis doncs, té publicacions a revistes científiques, com per exemple l'Archive for the History of Exact Science, i també té capítols de llibre, llibres per exemple com Más allá de la leyenda negra, Espanya i la revolució científica o la ciència en la història dels països catalans. També ha col·laborat als cursos del Museu de Ciència i Tècnica de Catalunya de Terrassa i és col·laborador habitual de notícies de la secció de notícies de la Societat Catalana de Matemàtiques. Actualment els seus interessos se centren en el desenvolupament de les matemàtiques en el segle XIX i principis del XX i també en la física quàntica. Val a dir que ja ha sorgit un imprevist. L'Eduard volia tenir una pissarra per poder fer la seva xerrada, així que ens han canviat a última hora, ens han canviat de sala, no tenim pissarra, no hi ha sorra al terra perquè pugui fer els seus diagrames, però estic segura que ho farà molt bé i que quedareu encantats amb la seva xerrada sobre Arquimedes, rigor, equilibri i audàcia. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. No, és aquesta. Bé, doncs començarem la xerrada. A veure, la xerrada no és exactament sobre Arquimedes, sinó el càlcul tal i com el feia Arquimedes. Aleshores, amb una conferència no se poden, lògicament, fer detalls com es faríem amb una pissarra i amb un seguit de classes. Però jo penso que engegats, com ha dit la Mònica, com l'Arquimedes, l'interessant és precisament veure aquelles coses que ell fa per, és a dir, les trifulgues, per sortir-se'n d'una situació. Llavors jo he preparat les demostracions, que no cal que els entenguem, però faré èmfasi en els punts on ell utilitza les seves capacitats per superar aquestes trifulgues. I la meva intenció és que aquesta conferència us serveixi per veure aquests detalls de tècniques de càlcul per part d'Arquimedes i després, sobretot, respirar l'aroma que desprèn doncs, el treball d'Arquimedes. Haig de dir, aquesta és una pega insuperable per als que donem classes d'història, és que l'ideal seria potser sí tenir el terra de sorra, una canya i a més seguir estrictament tal com ho feia Arquimedes. Això és impossible, perquè podríem fer molt poca cosa, però llavors ens posaríem en situació. Per exemple, els grecs, com ja molt bé sabeu, no utilitzaven fórmules de cap de les maneres. És a dir, com a més, el que feien és dir que A és de B, com C és de D. Esclar, això és per nosaltres, això sí que és realment pitjor que l'escull de l'infinit, perquè arribar a seguir tot un discurs o comunicar una cosa d'aquestes costa molt. El més que podem fer és mirar els llibres originals i escaneant, i llavors un s'imagina més o menys com durien ser aquelles coses. Llavors, com fer-ho per comunicar a gent com nosaltres, que hem estat educats a finals del 20, començaments del 21, en matemàtiques? Doncs és com una solució de compromís que ha d'assumir tot historiador, tot ensenyant de la història de les matemàtiques, que és d'alguna manera utilitzar una mica de llenguatge simbòlic, però sense trair, tot fins on es pugui, l'esperit de l'autor. És a dir, no introduir una tècnica que no sigui pròpia de l'autor. Això pot ser fàcil o pot ser difícil, és el que es pot. Aquí, quan jo faci, sobretot, les dues últimes demostracions, no em quedarà cap més remei que utilitzar símbols. Per exemple, quan nosaltres escrivim una proporció que posem A, veieu com sento la pissarra, però això farà de pissarra. A és a B com C és a D, jo faré aquest, barra és aquest, com igual aquest és aquest. Clar, això no t'ho trobes escrit amb els grecs, però jo hauré de fer-ho així. El que és més, amb la llei de la palanca, que sortirà contínuament, la llei de la palanca és
si la palanca està en equilibri, aquest pes per aquesta distància és igual a l'altra distància per aquest pes. Però, és clar, posar aquest producte pes-distància, això a Grècia ni pensar-ho. Bé, primer posar un producte ja no. Però és que a sobre de dues coses tan diferents com és un pes i una distància, no té sentit. Però a mi, a l'hora de pensar en aquestes coses, haig de pensar pes per distància. Bé, la traducció és A és a B com C és a D, eh? És a dir, la proporció que sigui. Totes aquestes són coses que s'han de permetre, eh? Són llicències que s'han de permetre. Si no, doncs en sortiríem. Llavors, anem a veure, per començar, quina és la idea exactament d'Arquimedes? Bé, Arquimedes, tots molt bé sabeu, doncs, que té fama per als seus artefactes, les coses que va construir, això seria la part d'enginyeria, té fama per al principi d'Arquimedes, els cossos flotants, té fama per la llei de la palanca, aquesta seria la part mecànica, i també, potser no en té tanta, però per nosaltres molta, que és la part com a geòmetre. La part com a geòmetre vol dir que feia coses seguint amb tot rigor el que estava manat. En tot rigor, tot allò que havia de fer perquè els geòmetres l'admetessin com a geòmetre. Molt bé. Llavors ell treballa en els tres, en les tres àrees. Treballa. Bé, la part d'enginyeria no hi entraré, entraré a la part de mecànica i a la part de geometria. Ara això ja és apreciació meva. Jo penso, potser no estarem d'acord amb tu, que Arquimedes era més mecànic que geòmetre. Jo crec que tu deus pensar que era més geòmetre que mecànic, no ho sé. Bueno, 50-50, no? Molt bé. Jo penso que la seva mentalitat era de físic. Jo penso que és això. És a dir, si Arquímedes visqués ara, segurament seria un físic matemàtic. Clar, físic matemàtic, escolta, en saben moltes de matemàtiques, un bon físic matemàtic, i s'han descobert moltes coses. Llavors, penso que en un moment determinat, doncs ell s'interessa pel problema de calcular àrees i volums. És clar, àrees i volums. Hi ha una manera, potser hi ha una manera de fer això, que seria, clar, imagineu-vos, això d'aquí, que fos més rígid, no en tenia un de més rígid, doncs deu tenir un pes. Llavors, clar, una manera potser podria de ser comparar àrees comparant els seus pesos. Penseu que, esclar, Arquimedes està lligat a la llei de la palanca i a les balances. Per tant, esclar, com pesa això tant? Com pesa l'altre? Pesa menys? Pesa més? Doncs aquesta àrea és més petita que aquella. Bueno, doncs tot això es pot fer. Com calcular volums, doncs imagina't, submergint-los amb un fluid, veure, etc., el que sigui. Tota aquesta cosa, ell fa el propòsit de passar-ho i fer-ho teòric. I en aquest sentit, escriu llibres sobre això. És a dir, fa una teorització de tota aquesta seva experiència d'enginyer i de físic. I fa una teorització semblant a la que pogués fer Euclides, doncs, de fets geomètrics que d'alguna manera també estan lligats a l'experiència física, els fets geomètrics. Ara, en aquesta teorització que fa Arquimedes, en què es basa? Ell, si vol fer això, s'ha de basar en algunes coses. Per tant, ha de fer uns pressupòsits. Aquests pressupòsits és el que es diuen postulats. Llavors, el llibre que escriu és, el llibre que escriu que ens ha arribat fins a nosaltres, perquè se suposa, i és quasi segur, que en va escriure d'altres sobre aquest tema. Ho dic perquè en el llibre aquest, que és sobre l'equilibri dels plans, utilitza coses que no defineix allà i els utilitza tranquil·lament. Per tant, jo segur que això hauria d'estar en algun altre llibre que pel que sigui, bueno, pel que sigui, no, perquè les trifulgues també de com els llibres han circulat per la història se'n podria fer un curs també. I llavors, bueno, aquests llibres s'han perdut. Entre ells, per exemple, un actor clau de la conferència d'avui, que és el centre de gravetat. És a dir, el centre de gravetat no el trobem definit enlloc. És a dir, no hi és, ni amb Arquímedes ni fora d'Arquímedes. És a dir, la geometria grega no està definit, no trobem definit el centre de gravetat. Ells haurien de tenir-lo definit. Per exemple, Papus parla, però quan dic Papus vull dir 300 després de Crist, eh? És a dir, que han passat 500 anys. Papus parla de maneres de trobar el centre de gravetat, doncs, per exemple, esclar, si jo deixo això, doncs això se reorienta i plam, queda així. Llavors se sap
que des del punt de suspensió, aquesta recta d'aquí passa per al centre de gravetat. Això utilitza Arquimedes, aquesta alineació. I després, doncs el mètode és, si el penges a un altre lloc, tens una altra línia que passa pel centre de gravetat, la intersecció és el centre de gravetat, etc. I altres coses. És a dir, que els autors, diferents autors, han començat a parlar del centre de gravetat i, bueno, si segueixes l'edat mitjana i totes aquestes coses, les trifulgues que hi ha parlant del centre de gravetat són moltíssimes. El centre de gravetat, des d'un punt de vista matemàtic, diguem-ho així, no es pot definir bé, més o menys, no es pot definir bé fins que tens l'àlgebra, fins que tens coordenades, després no hi ha cap problema en definir el centre de gravetat. No hi ha cap definició de centre de gravetat matemàtica, perquè el centre de gravetat era un concepte físic, però és que no n'hi ha cap de definició, no hi ha res en paral·lel a la geometria grega que faci d'imatge geomètrica del centre de gravetat. En aquest cas seria el baricentre. El baricentre no es troba a la geometria grega, per descomptat no estan els elements d'Euclides. Es pensava fins fa poc, perdoneu que sigui així de poc modest, es pensava fins fa poc que el primer que parla d'un tractament matemàtic del centre de gravetat, però un tractament matemàtic és Möbius, el segle XIX, o començaments del segle XIX. La meva tesi, que ha fet menció la Mònica i que em va portar aquests estudis, és que un matemàtic espanyol va crear una teoria que és exactament això, crear una teoria geomètrica del centre de gravetat i ho defineix en termes estrictament euclidians, de geometria pura. I no tan sols això, treu molts resultats i entre ells s'anticipa a Giovanni Ceva, no sé si coneixeu el teorema de Ceva. És un teorema de la geometria clàssica, que els llibres en parlen molt, però que en matemàtiques el saragossà ho treu abans en termes de la geometria i utilitzant el mateix tipus de demostració que farà Ceva. La diferència és que saragossà ho fa només en termes estrictes de la geometria i Ceva ho fa utilitzant pesos, és a dir, amb demostració mecànica, no geomètrica, sinó mecànica, perquè fa uns postulats que són físics i a partir d'allà comença a fer, semblant a l'equilibri dels plans. Bé, doncs nosaltres aquí ara, jo he agafat un model de moltes coses, perquè l'obra d'Arquímedes és gran en tot, he agafat un model que és com calcular l'àrea d'un segment de paràbola. Aquest model me va molt bé, l'àrea d'un segment de paràbola, perquè Arquímedes fa tres demostracions per calcular aquesta àrea. Fa primer, això també, deixem-ho portat, és un altre punt difícil, però jo començaré per aquí. Fa primer una demostració, que no en podem dir demostració, ja en parlarem. És a dir, fa algo sorprenent, és el que aquí he posat audàcia, algo sorprenent. I allò li serveix ja per trobar quina és l'àrea. Ell sap molt bé, ja ho veu, que allò li serveix amb ell per trobar allò, però que allò no té cap rigor. En aquells moments, i després ja ho veurem, no té cap rigor. Llavors, què fa? Llavors el que ell es proposa és fer una demostració geomètrica, és a dir, utilitzant només allò que està permès a la geometria, diguem, d'Alexandria, allò que està permès a la geometria pura. I la fa. Però el que és sorprenent, i això és el que també voldria fer en aquesta conferència, és que en fa una altra, que és totalment correcta. Però, esclar, és geomètrica mecànica. És a dir, la fa basant-se en els seus postulats del llibre L'equilibri dels plans. Però és totalment correcta. I jo no sabria dir si Arquimedes valorava més una que l'altra. Valorava, vull dir, com ell, que li agradés. Perquè realment, esclar, ell no la podia presentar com a demostració geomètrica, la mecànica. Però la demostració és que és total, és perfecta. I no tan sols això. Bueno, en fi. Aquí, en aquestes tres demostracions que ensenyaré, en el mètode audaç, veurem el punt en qüestió quin és, en el mètode mecànic ja veurem
un estil de demostració que té Arquímedes, que és, ja ens va parlar el Pedro Miguel el dia abans, que és el mètode d'exhaustió. Llavors aplica un mètode d'exhaustió, en aquest cas, com si fos una successió d'intervals encaixats, és a dir, agafa la paràbola i la posa entre com dos intervals encaixats, i fa això, i després, de la tercera, fa la quadratura de geomètrica, que fa per un mètode de, com si sumés una sèrie, com una sèrie de coses que va sumant i va aproximant, fins que allò sembla que vagi allà, però esclar, no, ell no pot calcular el límit i ha de fer altra vegada una martingala per sortir d'això, però martingala correcta, totalment correcta. Llavors veurem aquests tres tipus de demostracions. Molt bé. Llavors, me situo un moment com si fos Arquímedes, i llavors si a Arquímedes li agrada tant la balança, és natural pensar que Arquímedes digués, home, el que he dit abans dels pesos, si jo fos capaç de pensar els objectes aquests que vull calcular àrees, per exemple, com si fossin objectes pesants, però que són com làmines molt fines, i per tant ja puc parlar de pes com puc parlar d'àrea, puc parlar de pes com puc parlar d'àrea, aleshores imagineu-vos que tenim una balança i que jo en un extrem d'aquí poso la paràbola, el segment de paràbola, quan dic paràbola vull dir segment de paràbola, i que aquí sóc capaç de posar una figura que de tal manera jo conec l'àrea d'aquesta figura, per exemple, un triangle, un rectangle, una cosa d'aquestes fàcils. Clar, si jo logro equilibrar això, coneixeré aquesta distància, sabré calcular bé l'àrea, l'àrea d'això, i senzillament després serà una quarta proporcional. Llavors, amb això em donarà l'àrea de la paràbola. Aquesta és la idea. Clar, aquesta idea s'ha de posar en solfa. Clar, vull dir, no es tracta de pesar això amb una balança, sinó com trobem la figura adequada per equilibrar aquesta figura d'aquí. I com fer per veure i demostrar que estan en equilibri i poder aplicar els meus resultats. Aquesta és la idea clau. Aquesta és la idea clau. Ara ja veus, ja he perdut les coses. Això em passa a mi, ja no sé on tinc el... Aquí està, aquí està. Molt bé. Aleshores passem al següent. Bé, això senzillament també és per posar-se en situació. Aquí tenim la zona on vivia Arquímedes, a Sicília, a Siracusa. Aquí és on hi ha les tragèdies actuals dels vaixells. També tot el problema de Cartago vivia i les guerres púniques. Sicília, per atacar els cartaginesos, disputar-se Sicília, va ser en aquesta segona guerra púnica on va morir Arquímedes. Arquímedes era un home de casa, diguem-ho així. Sortia poc. Entenent que Arquímedes, la casa era Siracusa. Llavors, no sé si està escrit o no, però jo he llegit que havia viatjat almenys una vegada a la seva joventut a Alexandria. No ho sé. De totes maneres, coneixia matemàtics, coneixia Conon, coneixia Eratòstenes, coneixia Dositeo, tot això ho sabem, perquè els seus escrits normalment els encapçalava amb una carta. Hola, Dositeo, hola, tal, i els explicava el que anava a fer. D'altra banda, era una mica així, com professors que hem tingut tots nosaltres, de que, bueno, enviava problemes a Alexandria dient-los, a veure si me calcules aquesta àrea, a veure si em calcules aquest volum. I esclar, els altres no se'n sortien. I llavors ell, al cap d'un temps, els enviava la resposta. Hi havia aquest joc. És a dir, que bueno, és a dir, vivia comunicació. Era un home de casa, però que es comunicava. És a dir, no es tancava, sinó que es comunicava d'alguna manera. Tant que la història està aquí. Bé, aquesta m'ha fet gràcia, per això l'he posat, no? Aquí el cos flotant, l'Arquímedes amb l'ordinador, no? Seria curiós que Arquímedes pogués utilitzar un ordinador, no sé què passaria, no? Amb un Arquímedes ara. Aquests són tres llibres que d'alguna manera ens han arribat fins a nosaltres. I he dit abans que també es podria fer un set alguna vegada sobre la trajectòria d'aquests llibres, perquè és espectacular com van aquestes coses, sobretot aquest d'aquí, el mètode sobre els teoremes mecànics. El mètode sobre els teoremes mecànics. Però no és el que toca avui, jo crec parlar d'això, que si no, no parlarem de l'altre. Aquests que he posat en negre són els tres llibres dels quals jo parlaré. Essencialment,
ensenyaré una mica, diré quatre comentaris sobre l'equilibri de les figures planes. El títol mateix ens indica de què va la pel·lícula, perquè, esclar, l'equilibri de les figures planes, una figura plana, això és una figura plana? No, això no és una figura plana, això és una figura amb volum. On estan les figures planes? No hi són, estan aquí dintre, sens dubte, estan a la ment, no a la realitat. En canvi, ella parla d'equilibri de figures planes. I què vol dir equilibri, a més, no? Això ho acabarem de comentar-ho. A sobre la quadratura de la paràbola és el llibre on hi ha les dues quadratures, la mecànica i la geomètrica pura, diguem-ho així. I en aquest llibre d'aquí, el mètode sobre els teoremes mecànics és on trobem la demostració audaç. Jo no sé exactament aquest llibre, primer, aquest ordre, doncs jo l'he copiat dels que ens informen sobre Arquimedes. Per exemple, el Pedro Miguel és el que hi ha el que en sap d'Arquimedes i és el que ha escrit diferents llibres sobre ell, no? I després hi ha un danès que diu Distergius, que va ser el qual jo em vaig formar, que és el que vaig llegir primer, comentadors i de l'obra completa, com jo vaig treballar amb un que es deia Ber Eke, que ara ja està mort, no? Seguint amb ells, doncs, he posat aquest ordre, que sembla que és el de Heiberg, que és el que va posar aquest ordre, si no us recordo malament. Se suposa que va ser escrit així, però no sé on t'he llegit, que, esclar, una cosa és l'ordre en què van ser coneguts o publicats, i l'altra cosa és l'ordre en què els va escriure Arquimedes. Aquest no el sabem. I aquest d'aquí és un misteri, perquè aquest d'aquí ha aparegut fa molt poc. Fa molt poc, vull dir fa 100 anys, més o menys, 100 anys i pico. Però després va tornar a desaparèixer. Ja la primera apareguda ja va ser suficient com per agafar-lo i treure'n coses. Però ha tornat a aparèixer altra vegada fa uns anys, amb una subhasta a New York, no? I aleshores, ara hi ha uns de la Universitat de Stanford, uns matemàtics, que diu que l'estan treballant amb els mètodes més moderns per treure més informació de la que s'ha pogut treure sense aquests mètodes. Ja veurem si en trauran més. De moment jo no conec què ha sortit de tot això, de moment, No conec res. És a dir, amb un autobombo, com la cosa americana, no? Em van fer molt d'autobombo, però, perdó, diguéssim, però jo, en sèrio, llegint el llibre que ha escrit el Pedro Miguel sobre això, jo, quan va sortir aquell, vaig dir, no m'expliquen res de nou. Ara, una altra cosa és que trobin coses noves. Ja ho veurem si en trobaran, Han passat anys i, de moment, jo no he vist cap escrit nou. Allò que diguis, fixa't, sí, mira això, havia arribat a dir, moltes bastides. Sí, però aquest és un llibre interessantíssim. Tenim una edició en català, que és la que va fer el Pedro Miguel, una joia, editada per la Bernat Metge, primer va ser en castellà, que es va fer per l'Autònoma, també és una altra joia, perquè no sé si són exactament iguals o no, jo tinc les dudes. Sí. Jo penso que és un llibre, pels historiadors és obligat tenir-lo, i els altres és optatiu, però és una opció d'aquelles quasi obligatòria, perquè és que és una joia aquest llibre, és una joia, llàstima que us ho digui avui, és veritat, això ha hagut de ser ahir, no? Però bé, és una joia, però bé, val la pena, I ara, fa poc, ha sortit un altre llibre, també a la Bernat Metge, per un noi matemàtic també que jo vaig conèixer a Terrassa, Ramon Macià, sembla que es diu, Ramon Macià, que és sobre l'esfera i el cilindre, que és d'un altre gènere. D'aquest avui pràcticament no en parlarem, però també vull dir que està molt bé, que es facin coses d'aquestes, ho trobo fantàstic. Per mi són els millors llibres d'història, els que hi ha el text, la traducció i els comentaris, que a vegades els comentaris poden ocupar tota la pàgina. Bé, us ho recomano del tot. Seguim. Comencem ja amb el tema de les figures planes. Primera qüestió sobre els postulats. De vegades es diu que Arquimedes vol fer com Arquimedes. Arquimedes vol fer com Euclides. No sé si vol fer com Euclides, però no ho fa.
no ho fa ni de lluny, eh? És a dir, a veure, els postulats d'Euclides poden ser més complets, menys complets, no sé què, però esclar, tenen una precisió i una cosa que no tenen absolut aquests, ni molt menys, ni molt menys. Això, és dir, el valor històric d'això, d'aquests postulats, és que, esclar, enceta la física matemàtica, per descomptat. I després ens diu, és com si aprenem a jugar un joc i ens diuen, mira, amb aquesta peça se juga així, això està permès, això no està permès. Però potser se'n descuida de coses i el anar jugant, no, en aquest cas s'ha de fer això. Llavors el anar jugant vas descobrint que hi ha altres regles que potser aquí no hi són. Eh? Bueno. No estic fent una crítica negativa, ni molt menys, però estic dient que esclar, no ens podem mirar aquests postulats com dir, bueno, ja Arquimedes ho traurà tot això d'aquí com si fossin classes de la facultat on vam assistir. No, ni molt menys, ni de lluny, ja us ho dic jo. Bé, mireu, per exemple, pesos iguals, distàncies iguals, mèvols iguals, quan dues figures iguals, altres magnituds iguals, en el 6, ho he pintat tot de diferent color, aquests iguals, perquè aquests iguals tots són diferents. Clar, el primer diu, pesos iguals. Bueno, com se sap que dos pesos són iguals? Distàncies iguals, a què s'està referint? Els segments, a distàncies mesurades amb els metres de l'època, a què s'està referint? Quan diu, dues figures iguals, què s'està referint a dues figures iguals? Que superposades coincideixen? Que tenen la mateixa àrea? Què? O una altra cosa que no conec? Quan diuen aquí, per exemple, altres magnituds igual a elles, quantes magnituds són iguals? Magnitud és l'altra estrella, com el centre de gravetat, que no es troba definit en cap llibre grec. Se suposa que s'ha perdut, perquè és clar, si tots manejaven això. Són coses que al final sabem de què van, els que fem història, perquè és clar, a base d'anar estudiant els teoremes i les proposicions d'aquesta gent, acabes veient exactament o suposant què volien dir amb tot això. A veure, els tres primers postulats, per exemple, diuen pesos iguals a distàncies iguals s'equilibren i pesos iguals a distàncies desiguals no estan en equilibri, sinó que hi ha inclinació cap al pes que es troba a major distància. Clar, això qualsevol nen, no sé, de 8 o 9 anys te diria, però quina rocada, això ja se sap, no? Si això pesa més, posat aquests dibuixos d'aquí, no? Diria, bueno, clar, aquí és on es veu que de rocada res, perquè aquí es veu l'intent teoritzador d'Arquimedes. Arquimedes vol teoritzar. És a dir, vol dir, escolta, quan jo et digui això m'ho has d'admetre si has que m'admès aquests postulats. Ni em pots dir prova-m'ho, ni em pots dir això com ho saps. Escolta, ho admets o no? Aquesta és la idea dels postulats. I si ho admets, tirem endavant. Val? En realitat, aquests postulats serveixen per això. En la tècnica del càlcul, li servirà per establir les igualtats, li servirà per establir les desigualtats. Balança inclinada, desigualtats, balança així, balança. Jo dic balança i a vegades dic palanca, és igual. Balança igualada vol dir igualtats. De fet, veieu, ja hi som. És a dir, això podria dir definir quan dos pesos són iguals. Dos pesos són iguals quan la balança queda equilibrada. Però ara em podríeu dir, i què vol dir equilibri? Bueno, en algun moment, tampoc recordo que t'ho he llegit, però llegint Arquímedes, ell ho diu, vull dir, si la palanca o la balança, no ho sé, queda paral·lela a l'horitzó, d'alguna manera. És a dir, esclar, ell té, si parla de pesos, té idea de la gravetat, que les coses cauen, de la vertical, i per tant té la perpendicular, que podríem dir l'horitzó, per dir alguna cosa. I llavors, si la balança queda així, és que els dos pesos són iguals, podria ser una definició. També, esclar, tot això com ens ha arribat a nosaltres, jo no en tinc ni idea. Aquesta és l'altra història, perquè no tenim res original. Pràcticament res. Llavors això és, escolta, no és fes-me una còpia, és passo a mà, I llavors l'altre ho escrivia, aquell ho donava l'altre, aquell ho donava l'altre, i tampoc una cadena, aquell allà, aquell aquí, un tros es perdia, ara una guerra, ara no sé què, ara un museu, ara els cucs que es mengen un tall de paper. Sí, esclar, tot ens ha arribat que la veritat, jo, aquests, sap que s'han de dir paleògrafs així, que estudien aquests textos, trobo una cosa fantàstica. No sé com se'n surten, perquè a vegades tu penses, quin pere punyetes aquests, i diuen, no, l'accent aquest no hi és a l'edició tal, perquè l'edició tal posa dos accents, per exemple, i dius, i per què es fixen en això? Home, perquè això serveix per comparar edicions, per poder datar, per poder saber què hi ha de tot això i a veure si podem arribar
a l'autenticitat, a quin era l'escrit autèntic. Per tant, vull dir que quan llegim els postulats tampoc ens posem a analitzar, i sobretot com estan escrits aquí, analitzar exactament, oh, i tal, perquè no estem fent de paleògrafs, sinó només copsar de què s'està parlant. Copsar de què s'està parlant. Tenim aquests tres. Bé, després aquí ve el quart. El quart no l'entenc, d'això m'ho dic entre parèntesis, ja sí que l'entenc, però no l'entenc, ja no sé què m'està dient. Quan dues figures iguals i semblants, és a dir, la mateixa, podríem dir pràcticament, dues figures iguals i semblants serien dos triangles, allò que diríem que superposats coincideixen, diguem-ho així, no? Quan dues figures iguals i semblants es fan coincidir, també coincideixen els seus centres de gravetat. Clar, llegida així, dius, ostres, què deu voler dir aquesta definició? Bé, jo penso que el que vol dir és que el cent, això és una interpretació, no sé si estareu d'acord, vull dir que, escolteu, tots som per l'estil, vull dir que si no creieu això, després en el col·loqui m'ho dieu i m'ajudareu a reflexionar sobre aquest tema. Jo penso que el que està dient és que el centre de gravetat és un punt lligat a la figura, que no depèn d'allà on es troba la figura, sinó que és algo intrínsec a la figura. I la figura podria tenir coses que en canviar-la canviés allò, aquella propietat o aquella situació, el que sigui. No ho sé. Si no, per favor, expliqueu-me, perquè no entenc, perquè això es troba en aquests tipus de postulats. Si fos aquest, però és que m'he trobat diversos a la geometria grega de coses d'aquestes, que sembla algo que dius, i això ho han de dir? Si ho diuen és per alguna cosa. Euclides en té d'aquests. Ah, no, però sobretot a mi m'interessa, no per això que acabo de dir, això era una digressió que feia, m'interessa per la paraula centres de gravetat. Aquí és la primera vegada on trobem centres de gravetat. I un pot preguntar, bueno, i què és això del centre de gravetat? No? De seguida ho veurem. Ho veurem per veient com ell l'utilitza. Aquí, si magnituds d'una certa distància estan en equilibri, altres magnituds igual a elles també estaran en equilibri a les mateixes distàncies. Esclar, aquí no sabem el que vol dir magnituds, ens ho imaginem, però Arquimedes utilitza essencialment dues coses. Una és els centres de gravetat i l'altra és el que se'n diu acoplament de sistemes equilibrats. Què vol dir això? Vol dir que si tu tens una situació d'equilibri, una palanca amb equilibri, i aquí en tens una altra també amb equilibri, llavors sí, d'alguna manera els pots acoplar. Això ho veurem després. És a dir, si tu ajuntes de bona manera dos sistemes equilibrats, continues tinguent equilibri. La imatge més ràpida s'ha mocut al circ. Tots aquests que fan equilibris al circ intenten fer això, anar acoplant sistemes equilibrats per conservar l'equilibri. Que si a un sistema equilibrat li posen un sistema desequilibrat, se'n va tot a rodar. És la idea del circ, aquesta. I aquesta cosa de l'acoplament de sistemes equilibrats és, junt amb l'utilització del centre de gravetat, com explicarem, és el que és en el càlcul d'Euclides mecànic. Bé, jo no m'hi poso aquí, vull dir, el centre de gravetat, una figura així, està dintre, perquè podem posar-nos-hi, però ens estendríem massa. Llavors aquí, a partir un cop ha fet els postulats, comença a fer proposicions. I comença a demostrar proposicions, cosa que aquí no podem fer, naturalment no tenim temps, però de totes elles assenyalaré, sobretot, perdó, no volia, vale, això d'aquí, aquesta, la que està en negre, No, perdó, aquesta, sis, magnituds commensurables estan en equilibri i distàncies recíprocament proporcionals als seus pesos, és la llei de la palanca, bueno, sí i no, És una condició suficient perquè hi hagi equilibri. No he dit abans, ho dic ara, la cosa de l'equilibri, sí que ho he parlat, de l'equilibri que volia dir que quedés horitzontal, no és això? Aquí troba la llei de la palanca que coneixem. El que passa és que ell diu que dit amb el nostre llenguatge, que si un braç per al seu pes és igual a un altre braç per al seu pes, això implica equilibri, diria això. Clar, això vol dir que és una condició suficient per l'equilibri, no necessària. Però la necessària és immediata, es demostra fàcilment, però jo no l'he trobat demostrada. Ara, ell l'utilitza contínuament, per tant, o se'n van descuidar, o jo què sé. Tot això ho sap i de sobre, només faltaria. Bé, continuem. Anem aquí, us presento això. Us presento això per què? Perquè és la figura típica
del càlcul mecànic amb Arquimedes. És la figura T. Bueno, jo vaig fer això... Ai, nois, ara... Això d'aquí... Bueno, tornem-hi, que burro que sóc. Això d'aquí... Això vaig fer com si pengés un lletrero. I com que això ho he tret d'una de les classes que jo feia, doncs ja ho he deixat igual. Arquimedes, normalment, la figura la té ajustada a dalt, encara més teòric. Però la idea és, jo tinc aquesta situació d'equilibri. Tinc aquesta situació d'equilibri. Exercici. Me podeu dir quina relació hi ha entre l'àrea Z o el pes Z, tant me fa, l'àrea Z i el triangle aquest? És a dir, per exemple, aquest pes és més petit que l'àrea? És més gran? O és les dues quintes parts? O és tres vegades? O no sabem dir res? Doncs sí. Arquímedes diu que sí. Arquímedes el que diu és que l'àrea Z, si és que hi ha equilibri, és la tercera part d'aquest triangle. És la tercera part d'aquest triangle. Com ho sap això Arquímedes? Clar, aquí no podem aplicar la llei de la palanca. Perquè, clar, quin és el braç d'aquest triangle? La resposta està aquí. La resposta està aquí. I a més és el punt neuràlgic de la qüestió. Està en aquesta proposició, que és una proposició precisament del llibre La quadratura de la paràbola. Senzillament, si en comptes de considerar el triangle considerem el seu centre de gravetat, llavors ja tenim braç. Si deixo de pensar en el triangle i penso en el centre de gravetat, que el centre de gravetat té una propietat, i és que és com si tot el pes s'acumulés en el centre de gravetat, com si fos un punt pesant, i allò continua estant equilibrat, i això no és més que una experiència física, això se sap físicament, és a dir, només penjant el triangle per aquí, penjant-te'l, per això vaig fer això, penjant-te'l pel centre de gravetat, després resulta que el braç AB multiplicat del nostre llenguatge per A és igual al braç B'E per l'àrea de tot el triangle. És clar, com que el centre de gravetat està a un terç de la base, doncs llavors queda clar que B'E és un terç i per tant d'aquí surt l'un terç, fent això, i per tant és un terç. Escolteu, això és senzill i simple, però ja aquí està amagada tota la filosofia. Això és un integral. Deixeu-me dir una exageració. Això és un integral. Per mi aquesta és la primera integral. Per què? Home, perquè com és format el triangle? Qui ho sap? Jo no ho sé. I menys ara que m'he aficionat a la física quàntica. Abans pensava que estava format de molts punts, però ara ja no ho sé, després de fer física quàntica, no? Però en realitat és igual que no ho sapiguem. Un integral, què fa un integral? Un integral fa... Ha de sumar moltíssimes coses, té moltes coses, moltes coses, moltes coses. I què vol dir integrar? Vol dir d'alguna manera tenir un sistema per tot allò, compactificar-ho i poder donar un resultat, no? Dit metafòricament. Això és el centre de gravetat. Es carrega tots els punts del triangle. És el salt de l'infinit, això. I pam, redueix tot això a un sol punt. Jo això ho trobo fantàstic. Ho trobo meravellós. Aquesta és la bellesa del centre de gravetat i la importància que té. Bé, molt bé, doncs ara el que farem a continuació és más de lo mismo, però més complicat, però és això. És això el que farem i anirem repetint això en la part mecànica. Continuem. Bé, el mètode és el llibre aquest que us dic. Escolteu, no em puc entretenir molt amb aquestes coses perquè això, tot això és molt bonic, molt bonic. És que d'Arquímedes es mereixeria un curs, però segur. Aquesta és la carta que escriu, Eratòstenes en el llibre aquest, el mètode. En tot cas, si ve el cas, ja en parlarem en el col·loqui. Si és que us interessa, en podem parlar totes aquestes coses. Com que és el col·loqui, podràs participar-hi. Que ell és el que en sap més, vull dir, totes aquestes coses. I en el salut aquest que fa Eratòstenes, aquest llibre d'aquí és, això és el palimpsest, això és el palimpsest, no sé si sabeu el que és el palimpsest, si no m'ho pregunteu després, en el col·loqui, una cosa també molt bonica i interessant. Ell li parla, escriu Eratòstenes, el de la criba d'Eratòstenes, aquell artefacte que servia per trobar nombres primers. El Josep Pla té un llibre que vaig llegir fa poc, no sé on ho té, que diu
innocent de mi, que quan em van ensenyar això al batxillerat jo pensava que en la criba ja trobaria tots els nombres primers, no? És això, jo també, quan era petit, pensava, mira que bé, això serveix per trobar els nombres primers. Però, clar, en pots trobar molt pocs, no?, de nombres primers. Doncs Eratòstenes, escriu Eratòstenes, amic d'ell, li diu que aquests dos problemes que fan referència a aquests dos volums són molt complicats i que ell els ha demostrat, ell els ha trobat i l'envia amb una carta que és aquesta que es va perdre i que no s'ha recuperat fins a començaments del segle XX. D'aquí ens quedem amb això que diu saps apreciar la investigació dels cotxes matemàtics, m'ha semblat oportú exposar-te per escrit les particularitats d'un mètode que permetrà la investigació de certes qüestions matemàtiques per mitjà de la mecànica. La investigació per aquest mètode queda lluny d'una demostració, però és més fàcil construir la demostració després d'haver adquirit mitjançant aquest mètode un cert coneixement previ de l'objecte de la investigació. Aquest paràgraf, per el que és allò, els que us agrada l'ensenyament, com a mi mateix, que m'agrada molt, és el que més m'ha agradat a la vida, i que tu també en vas parlar, l'art de trobar les coses i l'altre és l'art de demostrar. L'art de demostrar és allò de passar net, és quan sortim al carrer, al món de l'aparença, no? Tots anem mudats, ben vestits, ben nets, i a casa, què fem a casa? Com anem per casa? Presentem els teoremes a classe de manera maca, però i tu quan els estudiaves, què feies? Els esborranys. Els historiadors volen els esborranys per veure com l'autor ha arribat allà. És aquesta la idea que Arquímedes vol donar al seu amic. Dir-li, mira els meus esborranys, mira el que jo feia. Tot i que haig d'afegir que Arquímedes era Arquímedes. És a dir, per entendre els esborranys d'Arquímedes també costa. No sé si a mi m'hessin dat els esborranys si després seria capaç de fer el que va fer Arquímedes. Això són d'aquestes coses. Entrem aquí. Versió audaç de la quadratura de la paràbola. He intentat que fos un quadre perquè, per anar just a el que ens interessa. Ara anem altre cop a la idea de pesar la paràbola. Aquesta idea, però ho hem de fer, ho hem de fer d'alguna manera. Veieu això d'aquí que diu OL és ML com AL és AG. Quan tenia feta la transparència m'havien descuidat de marcar-la. Perquè això, aquesta igualtat, aquesta proporció, és l'essencial, és la trifulga. És el que fa que puguis superar, moltes més, però almenys d'entrada inicialment, i per la demostració que vindrà també, és el que li fa superar la trifulga. És la cosa que li dona la clau. Això es demostra, aquí no està demostrat, es demostra geomètricament, amb geometria pura. I és essencialment pertany a la paràbola. És a dir, quan tenim una paràbola, com aquesta que tinc aquí, veus, això és un de la pissarra interessant, perquè jo si ara estés a la pissarra, en una classe, no faria això, no donaria aquest dibuix. Només d'ara, de moment, hauria dibuixat la paràbola. Clar, és que si no, però bé, és igual. Tenim aquesta paràbola, us explico un moment només la figura al començament, això d'aquí és la vertical, la perpendicular, tant aquí, d'aquest punt A, aquest segment de paràbola, i això és la tangent. La tangent fins que troba aquesta d'aquí, d'aquest punt Z, i tanca això amb un triangle. En realitat, la relació principal es troba entre aquest triangle i la paràbola, aquest tall de paràbola. Aquest triangle que hi ha aquí és un triangle associat a la paràbola de manera natural, diguéssim, no?, ajuntat amb el vèrtex aquest de la paràbola, i, evidentment, ell donarà, relacionarà l'àrea de la paràbola amb aquest triangle, però finalment acaba relacionant amb això perquè és elegant, Arquímedes, no? I naturalment és molt més elegant lligar-ho amb un triangle intern de la paràbola, que és aquest. Però mireu, us dic ara ja d'entrada perquè ja no ho tornarem a fer, pràcticament. Aquest triangle d'aquí, és quatre vegades aquest triangle d'aquí. La demostració és molt fàcil, perquè això és el punt mig d'això d'aquí, és això és una mediana, això és una mediana, per tant, aquesta àrea és igual a aquesta àrea, i després, aquesta recta d'aquí també divideix en dos tot aquest triangle que ara estic dibuixant.
De manera que aquest d'aquí és igual a aquest d'aquí. I per tant ja està. Eh? És a dir, el triangle gran és 4. Ja ens ho podem oblidar d'aquest 4. Per tant, només parlaré ara de la relació entre el gran i aquest. Aquest serà aquest 3, l'un terç. Aquest, eh? Perquè el gran serà un terç. Anem a mirar aquesta relació d'aquí. OL, OM, mireu què és OL. OL és com una ordenada, veieu que és com una ordenada de la paraula? I ML, ML és aquesta ordenada extesa fins que troba el triangle. L'AL és com una abscisa corresponent a aquesta ordenada. I llavors la G, que és fix, és tot aquest tall d'aquí, eh? Tot aquest tall d'aquí, d'aquí, aquí, que no sé com es diu aquest tall, però bueno, és igual, no me'n recordo, eh? La G. Llavors això és el que és bàsic. Aquesta propietat és la que resol tot. Sabem-la treballar. Aquesta relació, aquest és de tot aquest, com aquest petitó d'aquí és tot aquest d'aquí. I això ho podem fer per cada punt, evidentment, eh? En cada punt es dona aquesta relació. Ara fixeu-vos, això d'aquí, això és ràpid, això és res més que una proporció de semblança. Eh? AL, AL, veieu? Aquest triangle d'aquí, aquest. Llavors AL és aquest trosset, està relacionat amb aquest KN, allò, teorema de Tales que diem a classe, no? Com en diuen això, línies concurrents tallades per paral·leles. Eh? Aquest d'aquí, perdó, aquest KN es relaciona amb aquest AL i l'AG i el KG tenim aquest d'aquí, no? KG i l'AG, aquest d'aquí, vale? Per semblança de triangles. Vull dir, com això m'he volgut entretenir, això és igual, vull dir, si ho veiem bé i si no, és igual. No afecta a la comprensió del teorema. Ara senzillament és empalmar per això d'aquí, OL, OL, ML, KN, KG. Veieu? Per tant, tenim això que he escrit aquí al mig. Si estés a la pissarra, només hi hauria això d'aquí, que ara estic voltejant. I ara en aquest punt, un cop tenim això, és quan Arquímedes diu, un moment, ara el que farem és afegir aquí això, afegir aquest KT, afegir aquest KT, que sigui igual a aquest KG. Perquè vol construir una palanca. Construeix una palanca. I aquest d'aquí és igual a aquest d'aquí. I aleshores, aquest FH, i ara veieu que hi ha aquest senyor que diu, ostres, ostres, què és tot això, no? Doncs ara ja aquest senyor comença a entrar en joc. Ara es agafa aquesta cosa d'aquí, aquest segment, i el portem aquí. Això diria aquest senyor, dona'm un segment, no sé com s'ho faria, eh? Perquè donar un segment, com es fa per donar un segment? Però és que ara és més, és donar un segment i a més portar-lo a un altre lloc. El senyor ja comença a entendre què passa. Llavors el portem aquí. I és clar, si escrivim això, poso que, ara ja poso K aquí, ja ho he substituït cada cosa per lo que he dit, tinc que FH, que és aquest OL, FH és a ML, FH és a ML, com KN, KN que és això d'aquí, aquest trosset d'aquí, és a KT. KT, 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 que el tinc per aquí, que és aquest d'aquí, vale? KT, el braç. És a dir, multiplicant, fent trampa, ara que no ens veu Arquímedes, FH per KT, FH per KT, és igual a KN per ML, KN per ML. És a dir, llei de la palanca, equilibri. Equilibri d'una palanca que és un fil molt prim i dos altres fils prims en aquí. Estem en el món mental ja, el món físic, ja s'ha anat a rodar el món físic. La mecànica física ja no hi és, ara hi ha la mecànica mental, física matemàtica. Estem en la ment. Molt bé, això jo he dit que podia fer-ho per cada punt. Ara imagineu-vos que anem aquí en aquest punt. I en aquest punt aixeco això així. Fent la mateixa construcció, tindré una altra palanca. En aquesta altra palanca, aquest és fix, la paràbola aquí serà un altre tros, que el agafaré i el portaré allà, i haurà variat aquesta distància, serà aquesta, el braç. En definitiva, si ho faig per 4 o 5 trossos d'aquí, tindré 4 o 5 palanques, 4 o 5 sistemes equilibrats. I si ho fem per cada punt? Si ho fem per cada punt que va d'A a G, que està en contingut en B i en G?
Podem fer-ho, no?, per cada punt, però, ostres, fixeu-vos, ara sí que hem fet un salt. Un salt, us recordeu, al començament que hi havia un trapecista que es tirava del trapeci? Doncs aquí és aquest el trapecista. Ara és quan ens llancem. Què vol dir per cada punt? Quants punts hi ha en un segment? Jo no sé si Arquímedes com va pensar aquesta situació, però Arquímedes ho diu. Diu, oh, això ho podem fer per cada punt, per tant tindrem tot un plec de sistemes equilibrats. Clar, nosaltres, amb els coneixements d'ara, sabem molt bé que això significa infinits sistemes equilibrats, i no infinits en potència. 1, 2, 3, 4, 5, ja, després vindrà el 6, després vindrà el 7. No, no, ja. És a dir, l'infinit pel qual no hi ha temps. Que és Déu, no?, normalment. És a dir, l'infinit present. L'infinit que està, Està, tot ell hi és, de cop. Això està totalment prohibit a Grècia, Totalment prohibit. No, no pels matemàtics, pels filòsofs, tothom. Res d'infinit actual. Per tant, Arquímedes és pillo, no? Vull dir, s'ho salta, I ell diu, bueno, jo sé que acoplant sistemes equilibrats obtinc sistemes equilibrats. Per tant, totes aquestes balances els integro, els acoplo, els integro amb un sol sistema equilibrat. Clar, si fa això, i després els trossos que ha portat aquí, doncs fa una labor també molt bonica, que és agafar cada fil d'aquests, reconstruir la paràbola que té allà i fer que el punt T coincideixi amb el centre de gravetat de la paràbola que estarien aquí. D'aquesta manera, la paràbola està en equilibri amb el triangle, perquè el triangle és el que dona la composició de tots els sistemes equilibrats. Només que ara, si tenim aquesta balança, hem de modificar el punt en el qual es recolza, diguéssim, aquest triangle, que ha de ser el centre de gravetat del triangle. I el centre de gravetat del triangle és aquesta X que he posat aquí. Per tant, ara la llei de la palanca dirà que aquesta paràbola multiplicada per aquest braç és aquest braç KX multiplicat per tota l'àrea d'aquest triangle. Això és el que he escrit aquí. I suposo que queda justificat aquest ninot, no? Perquè això és... Per això és la demostració audaç. Un cop arribat aquí ja estem, perquè és clar, KT, sabem molt bé això d'aquí, que KX és la tercera part de KT, és un exercici de batxillerat, això, no? I ja tenim, tenim això d'aquí, i després ja hi fa allò, i patapam, ja li surten els 4 terços, per tant, la paràbola, 4 terços del triangle ABG. Ja té... No podem dir la demostració. No podem dir la demostració. I ell mateix ho diu, això no és cap demostració. Diu, després ja, ara faré les demostracions com calen. I ara és com ve el llibre, quadratura de la paràbola. Quadratura de la paràbola. On hi ha aquestes dues demostracions. Com sempre, jo he intentat explicar això, però pum, el temps no perdona. I ara, com que ha passat 55 minuts, us demano, continuo. D'acord? Ja en direu prou, doncs. Molt bé, continuem. Bé, aquí he escrit això, que ara no és el cas perquè ens ha faltat temps, que seria totes les coses que calcula Arquímedes utilitzant aquest mètode. Utilitza càlculs, perquè clar, això no tan sols serveix per calcular volums, també serveix per calcular centres de gravetat, perquè si tu equilibres dues coses que ja coneixes les seves àrees, els seus volums, llavors això et permetrà calcular on està el centre de gravetat, amb l'equilibri i tal, en fi. Totes aquestes virgueries estan escrites en el llibre aquest que se'n diu el mètode. Llibre que, per cert, tots aquests, els primers, ara no recordo quins, estan complerts, però llavors a partir d'un cert moment ja comencen a faltar trossos, De vegades ja comencen a faltar trossos. I per acabar amb el final, aquest d'aquí, que ja n'hi és. No sé si els de Stanford acabaran trobant això. Esperem-ho, a veure. Seria molt bonic que trobessin com Arquímedes va fer això, perquè és una cosa que ell envia la carta a Eratòstenes, sobretot per aquests dos d'aquí, per l'ungla cilíndrica i la volta cilíndrica. Incluso la de la volta cilíndrica.
Sí, la reconstruyó, pero claro, no, no son las de Arquímedes. Sí, no, no lo sé. Yo no sabría hacerlo al revés. Es decir, como matemático no sabría hacer traducciones del griego, digamos. Inconmensurable. Molt bé. Deixem això. Va, tot el que està escrit en el llibre aquest que us he dit de la... Ah, no recordo el nom. De l'editorial, quina és la... La versió catalana que tens tu. Que... Bernat Metge, la Bernat Metge. Vale, tot això ja és allà, perfectament explicat. Quadratura de la paraula. Anem als dos llibres. Això ho obre una carta, la carta, com sempre, que fa d'Arquimedes a Dositeu. I li diu que aquí demostrarà doncs, les coses que ell ha promès i que ha enviat als seus amics, etc etc. Tampoc m'hi puc entretenir, però per què l'he fet? Doncs perquè sapigueu que existeix, que és la carta i que Arquimedes no es tancava a Sicília, sinó que es comunicava. Aleshores, per què he fet això? Perquè aquí poso propietats de la paràbola, és a dir, de la proposició la 5 demostra propietats geomètriques de la paràbola. En particular, per exemple, demostra aquella que us he dit que és fonamental, que no és fàcil, Vull dir, no és que sigui extremament difícil, però atenció, no és immediat. Bé, salto ja això i entrem aquí. Perdó, no, tiro enrere. Llavors, aquí, en aquesta part d'aquí que diu quadratura mecànica, de la proposició 6 a la 17 fa la quadratura mecànica. I després posició 18 a la 24 fa la geomètrica. Ara el que faré és el de la 6 a la 17. De fet, la quadratura és una proposició només, però que, esclar, porta una preparació tremenda. Aquesta preparació que porta és, permeteu-me la metàfora, no sé com s'ha de dir, és l'àlgebra que ell inventa. No l'àlgebra, no és àlgebra. Però és el que li fa el paper de l'àlgebra. És a dir, és el que li permet calcular. És el que li permet calcular. I això, per això, he fet aquestes figures. Trobes totes aquestes figures allà, totes aquestes proposicions. I què fan totes aquestes figures? Doncs està fent càlculs de l'estil següent. Si això està aquí, si, per exemple, si, permeteu-me que passi a la següent, que és el mateix, más de lo mismo, diguem així, no? Us ho posem només perquè veieu la imatge de les coses que fa, i després, avui al matí, precisament he decidit que faria la 10, perquè es vegi com opera. Que és essencial. Veieu? Aquesta 10, farem com a exemple, la fa servir. Per exemple, aquí diu, Z, l'àrea Z, equilibra això, que està aquí, estan en equilibri. I a més, sé jo que aquesta àrea és a una altra àrea L, aquesta que pinta aquí, la que sigui una, com a B és a BH, com a B és a BH. És a dir, jo tinc aquesta informació. Puc deduir alguna cosa d'aquesta informació? Doncs el que dedueix és que forçosament l'àrea Z ha de ser més petita que aquesta àrea L. Llavors, si ara això així, digueu, bueno, però si ja veurem com utilitza això, si ho veurem, si no, no té cap gràcia. De tots modos, us la voldria provar, i és aquesta d'aquí. Us la voldria provar perquè és un moment, provar-la, com que hem fet l'àtela del triangle, ja es veu molt bé. Perquè hem vist com s'utilitzava el centre de gravetat per calcular una igualtat. Però és que ara veurem com es calcula una desigualtat. Fixeu-vos. Això són les condicions que acabo d'explicar. L'únic que ja he posat la figura que necessitaré després. A continuació necessitaré aquesta figura. Imagineu-vos, està aquí dibuixat aquest trapeci, i a la paraula aquest trapeci és el que jo poso DE, és aquest DE que poso aquí. Aquesta mena de barret així vol dir que no és un segment, sinó que és un paral·lelògram en general. Això és el DE. I ara ell sap que aquesta àrea equilibra aquest trapeci, això igual que abans, i que aquest trapeci és aquesta àrea, això és el paper d'aquella àrea que jo deia, una àrea que no se sap, que és la KE, com BA és a BE. Com BA és a BE. Doncs bé, d'aquí conclou que el pes P, necessàriament, o l'àrea P, ha de ser més petita que aquesta àrea, que l'àrea cae. I això farà servir després, essencialment. Com ho demostra, això? Mireu, és senzill i val la pena mirar-ho. Aquí tenim
aquí tenim la condició, que és aquesta, que tenim aquí. Ara fixeu-vos, aquest paral·lelogram té un centre de gravetat. I sabem que el centre de gravetat ha d'estar en aquesta línia. Tant me fa on està, tant me fa, però sé que ha d'estar en aquesta línia. Veieu? Ja surt el centre de gravetat. Ja sortim de la geometria. Això és molt important, eh? Ja tornem a aplicar el centre de gravetat. Per tant, BJ ha de ser més petit que B, perquè el centre de gravetat està dintre. Per tant, si aquí poso BJ, BA és el mateix, com que és més petit que aquest, la raó, aquesta, ha de ser més gran que aquesta, que tenim la desigualtat. Situació, centre de gravetat, implica això. I què més, ara? P equilibra de propietat del centre de gravetat. La propietat, com que equilibra, puc aplicar la llei de la balança, i és BA, BA per al pes P, BA per al pes P, és igual a DE per al BJ, DE per al seu braç, que ara és el BJ, aquest braç, que és la llei de la palanca. Ja tenim, doncs, empalmant aquest amb aquest, ja tenim la desigualtat. Ah, no, llavors, aquest d'aquí és igual a aquest d'aquí. No, perdó, aquest d'aquí, aquesta raó és més petita que aquesta raó d'aquí, per tant vol dir que la P ha de ser més petita que aquesta d'aquí. I tenim la desigualtat. Bé, esclar, és a dir, això és molt diferent fer-ho a casa en paper, som una taula, no? Pensant-s'ho que estan sentat aquí, t'ho tiren tot de cop. Però jo crec que un veu més o menys per allà on van les coses, no? I diu, ostres, així es treballa. Doncs clar, tot allò, aquelles figures, totes aquestes figures que he presentat abans, aquestes d'aquí, estan demostrades de la mateixa manera, totes. Totes són la mateixa tècnica, eh? Jugant amb igualtats, amb aquestes dues coses, eh? Amb aquestes dues coses. Ui, ara venim aquí. No us espanteu, no us espanteu. Tenim això. Ara, no és tan difícil, eh? No és tan difícil, perquè ja estem força preparats. És difícil per entendre tots els passos, però no és tant. Sí, això són integrals, exacte. Llavors, mireu, va, tornem-hi. Ara, ara vol demostrar això, eh, Arquimedes? Vol veure aquesta acotació. Vol veure l'acotació. Un terç del triangle, un terç, clar que un terç surt sempre, un terç del triangle es troba entre aquest acoblament, diguem-ho així, o suma, digueu-li com vulgueu, d'àrees i aquesta d'aquí. Què vol dir entre això i això d'aquí? Correspon, ja us he fet ràpidament el dibuix. Això és el dibuix de sempre. Bé, us haig d'aclarir una cosa. Ell té aquesta paràbola, llavors, no voldria parar-ho, en aquesta paràbola el que fa és una partició, fa una partició, en aquest cas de 5, amb trapecis. Els pesos aquests, deixeu-los estar, de moment, com si no hi fossin. Mireu només la paràbola, el triangle i aquesta partició, d'acord? Aleshores, ell vol demostrar això d'aquí. Vull dir que no penseu en els pesos, que és una qüestió d'una figura geomètrica, sense pesos. Ara comencen els pesos. Un cop ha fet això, ell diu, penjo d'A, llavors poso un braç AB igual a BG, és a dir, construeix la palanca amb el fulcre en B, i llavors hi penjo el pes P, que equilibra això d'aquí. Em podeu preguntar, escolteu, i això passa sempre, és a dir, jo puc agafar dos braços, un pes aquí, i n'hi haurà un que l'equilibra, esclar, físicament sí, això és el que fan quan es ven a la plaça, no? Quan jo era petit pesaven en balances d'aquelles, i llavors, quantes patates vols? Tant. Posava d'això, posava les patates, i quan quedava horitzontal, deien, té, ja tens els quilos que vols. Molt bé, físicament sí, però, i matemàticament, com se justifica que ell pugui agafar dues coses, una cosa aquí i digui, i ara pengem aquí una àrea que equilibri? Home, és la quarta proporcional. És la quarta proporcional. D'aquí la importància de l'existència que hi hagi quarta proporcional. Figura, objecte clau a la matemàtica grega, eh? La quarta proporcional. Aleshores, agafa un pes X que equilibri aquesta d'aquí. Agafa un pes, no sé què és aquest, no sé què, sí, que equilibri aquest. Aquest que equilibri aquest. I aquest, que no sé com es diu, abans ho sabia i ara no me'n recordo,
Aquesta lleta la devia treure del bereque, i això, suposo. I aquest, que equilibra doncs, aquest triangulet d'aquí. Ja està, ja té això equilibrat. Un cop té equilibrat això, home, doncs ràpidament diu, això vol dir tots aquests pesos, és a dir, la suma total d'això, és igual a un terç de tot aquest triangle. Això és el que trobem sempre, això ho ha trobat abans. Molt bé, i ara farà una cosa. Ara fa un altre càlcul. I ara aquest ens hauríem de fixar una mica, només, eh? Fixeu-vos, ara buscarà la relació que hi ha entre DE, que és això d'aquí, DE i KE, que és això d'aquí. Buscarà la relació entre aquestes dues. Bueno, busquem-ho. Això és un càlcul. DE és un trapeci, això és l'àrea d'un trapeci, això és l'àrea d'un trapeci, sempre suma de bases per alçada. Això es pot treure fora, ens queda això d'aquí, i aquesta suma, aquesta raó és igual que aquesta. Bé, això és difícil potser veure-ho ara, però per això he posat aquesta figura aquí, perquè no en cabia enlloc més. Això és senzillament semblança de triangles. És a dir, que no m'hi vull entretenir perquè no, conceptualment no porta res. Jugant amb aquests triangles, que això està, és això d'aquí, aquest triangle portat d'aquí, el BKD, és això, aquest triangle d'aquí és aquest d'aquí, ¿vale? Surt que d'aquí es pot passar aquí. I ara, atenció, ara quan té això és quan diu SE, fixeu-vos, SE, FI, carai, això és allò d'abans, no? Aquella del triangle i l'ordenada de la paràbola. És com BG és a B, BG és a B, el que has dit, la propietat aquella fonamental. I a la treta, Això és estricte de la paràbola. I ara BG és el mateix que BA per construcció, posa BA i patapam, què troba? Doncs troba que DE per BE, DE per BE és el mateix que KE per BA i troba la relació entre aquestes dues coses. I fixeu-vos que això és molt bonic, Perquè ell sap molt bé, fet abans no era una demostració, perquè agafava aquelles menes de línies primes que no sap ben bé el que són, no? Aquelles línies, aquelles llesques, no? I ara aquestes llesques, que són aquestes d'aquí, els ha substituït per aquestes coses d'aquí. I ha sabut, a més, trobar una relació de l'estil que ell vol. Però ara sí que està jugant net. No està jugant amb estils d'aquells, està jugant amb àrees. Si parlem d'àrees, hem de jugar amb àrees, per l'homogeneïtat. És el mateix. Un cop d'això, passem aquí. Ara anem a la proposició que us he demostrat abans. P equilibra, el P equilibra aquest d'això d'aquí. P equilibra de E, aquesta cosa d'aquí. A més, té aquesta proporció, l'acaba de trobar, que és el que jo us he escrit abans, quan hem fet la demostració. Per tant, aquest pes P és més petit que l'àrea d'això. Veieu? Ha trobat que aquest pes P és més petit que l'àrea que aquest d'aquí, aquest KE. Ja ha trobat una desigualtat. Ha trobat. Doncs bé, ara ja continua Arquímedes, no? I ara troba que fent exactament els mateixos càlculs, bueno, els oportuns, troba que la X, aquesta, es troba entre el zeta fi, entre el zeta fi i l'ela zeta, que és aquest d'aquí, i l'ela zeta. Troba que l'òmega aquest es troba entre aquest i aquest, i l'altre entre aquest i l'altre. És a dir, té aquesta acotació. Ah, bé, té aquestes acotacions, per tant, regrupant tots aquests, té aquesta cosa d'aquí. Esclar, això, fixeu-vos que això són àrees, però són àrees externes del problema, podríem dir són pesos, però ara se'ls carregarà, perquè ell ha vist abans que això d'aquí és un terç de BDG. Per tant, això ho ha vist aquí, és un terç de BDG. I per tant tenim això d'aquí. I ara ja podem treure la balança, ja no ens interessa. Ja podem treure els pesos. És a dir, els pesos li han servit a Arquímedes per calcular. Ara ja té el que volia. És la seva àlgebra, és aquesta mecànica. Aquesta àlgebra mecànica, podríem dir-ne d'una manera. Molt bé, passem aquí. I ara aquí ja va a la integració definitiva. També és bastant ràpida aquesta. Ara ja un cop hem fet difícil aquesta part d'aquí, perquè l'altra quadratura no és fàcil, però ja estem més acostumats com a matemàtics. Ja ho veureu. Senzillament, acabem de veure
Doncs Arquimedes tenim aquesta desigualtat i ara, en aquesta proposició, Arquimedes demostra que, que hi ha igualtat, és a dir, que un terç de BDG, un terç d'aquest triangle, és exactament l'àrea de la paràbola, és a dir, que les dues coincideixen. I ara aquí utilitzarà, per fer-ho, mètode d'exhaustió, i d'alguna manera és un mètode d'exhaustió per compressió. Bé, compressió no ho he dit, vol dir per intervals encaixats, per sota i per sobre. O sigui, una cosa que és com allò de la integral, les sumes inferiors i les sumes superiors, que vas fent pam, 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 pam. Però clar, fixeu-vos en una cosa, com els matemàtics que són, fixeu-vos. Si tu tens una sèrie d'intervals encaixats, de tal manera que això es pot anar fent tan petit, tan petit, tan petit, tan petit, tan petit, tan petit, com tu vulguis, allò et sembla. Què passa aquí al mig? El que passa és que nosaltres ara pensem que en sabem, podem dir, home, doncs, pot haver-hi un element o pot no haver-hi cap. El que no pot ser és que n'hi hagin dos. I això és fàcil de provar i això és el que fa Arquímedes. Clar, no, si nosaltres estem en els racionals, clar, agafem arrel quadrada de 2 i l'aproximem per defecte i per excés, en els racionals allò s'acosta tant com vols, però hi ha un forat. Per tant, no tanca, diguem-ho així, no? Per això es van inventar els reals, Els reals inventen per això, perquè això tanqui, Llavors, si hi ha els reals, però això és fins al segle XIX, els reals, Els reals són del segle XIX. La construcció, no l'ús, però la construcció. Llavors, pam, això tanca. Arquímedes no pot utilitzar això, per això tampoc pot utilitzar el límit, perquè és que el límit és que no té sentit a Grècia, No té sentit parlar de límits i coses d'aquestes. Amb les eines que ells tenen. Llavors ell el que pot demostrar és que si té aquest encaix i a dins si, que s'acosten com vol i trobes dues coses d'aquestes, doncs han de coincidir. Que de fet és equivalent a dir que el límit ha de ser únic, diríem en termes d'ara. Aquesta és la idea. I per fer-ho, la mateixa càrrega que fem nosaltres amb l'Epsilon i el Delta. És a dir, ho fa per l'absurd. Ho fa per l'absurd. És a dir, diu, poden passar només tres coses, o que això sigui més, que sigui igual, o que aquest sigui més petit que aquest, o que aquest sigui més gran que aquest. És clar, si elimina que no pot ser més petit o que no pot ser més gran, forçosament ha de ser igual, perquè val la llei de tricotomia. En un altre món això no seria així, però si resulta que o pot ser més gran, o si no més petit, i si no cap d'aquestes dues coses és que has de ser igual, ja us dic, això també és conseqüència de la quàntica. Encara sí que hi ha mons molt estranys, doncs en altres mons podria no ser així. Però en el món de les magnituds grec, i en els nostres números reals, per exemple, és així. No? Llavors, si elimines les dues possibilitats, ha de ser la tercera. Aquest és el mètode de doble reducció a l'absurd. I llavors diu, suposem que un terç de BDG, el triangle, fos més petit que la paràbola. Suposem això, i arribarem a una contradicció. Doncs, senzillament, una observància. Aquest dibuix que he fet aquí, podríem dir, encara no hi és. Encara no hi és, això, Si jo tingués la pissarra, no hi seria, encara. Només hi hauria la paràbola, el triangle, però encara no hi hauria el dibuix. Perquè serà com el d'abans, però no ben bé, ja veureu per què. Té això, suposem que és més petit. Clar, si és més petit, puc construir la diferència, no? Així que serà petita, Si voleu vosaltres, serà petita com vulguem. La diferència. Però ara diu, sigui BGE, considera un triangle que sigui més petit que aquesta diferència. Si això és petit, jo ara agafaré un triangle més petit. Això pot fer un triangle més petit que aquesta diferència? Doncs sí, ho pot fer per l'arquimedianetat. Pot arribar a construir un triangle, una cosa encara més petita que aquesta. I afegeix, a més, que, si resulta que fent això, això no divideix exactament aquest segment, doncs agafo més petit fins que trobo que això pugui acabar de fer, això puc fer per la dicotomia. De manera que ara sí que dibuixo el triangle, dibuixo la partició, però sabent ara que aquest triangle d'aquí, és més petit que aquesta diferència. I en consonància, faig tots els altres, faig tota la construcció. Aquest segment és igual a aquest, aquest igual a aquest, igual a aquest, tiro aquestes línies, tiro les altres línies, etc. I faig això. I ara a partir d'aquí ja podem raonar.
i ara ja t'han picat, eh, que ha fet aquesta construcció. Suposem, doncs, que aquests són iguals, llavors fem aquest 1, aquest 1 és NE més fi L, NE... Ah, aquí hi ha una cosa curiosa, és que NE... a veure que no ho veig, és que no ho veig. Això diu N, M, M, aquest d'aquí pintat aquí, és el fi L, aquest pintat. És a dir, que tot això d'aquí és això que està pintat aquí. Doncs mireu, això que està pintat aquí és exactament aquest triangle petit. Triangle petit, perquè, és clar, aquest trapeci és igual a aquest trapeci, perquè té de la mateixa alçada, ho veieu? No, i a més això és igual a això, això és igual a això, per tant, aquest és igual a aquest. Aquest és igual a aquest, tal. Per tant, tots aquests els podem col·locar aquí i són el mateix que aquest triangle d'aquí, vale? Per la construcció que hem fet. O bé, tot això és igual al BGE, que és el que vol provar, que és això d'aquí. 1, 2, ràpid. Bé, la paràbola està inclòs aquí dintre, mirem-ho, M és aquest, N fi és aquest d'aquí, psi omega és aquest d'aquí, etc. Aquest és llarg, eh? Tot aquest d'aquí, vale? Tot aquest, tot aquest. Per inclusió, inscripció, com s'hagi de dir, està aquí dintre. Ara bé, tenim aquesta cosa d'aquí, perquè hem dit que agafàvem un triangle que fos més petit que aquesta diferència. Teníem això. Doncs ara mireu, substitueixo BGE, ara és mecànic això, eh? És molt ràpid, no cal ni pensar. BGE és això d'aquí, ho poso. B teta G és més petit que això. Per tant, si col·loco en comptes de B teta G això d'aquí, se conserva el sentit de la desigualtat. I l'altre és l'altre, un terç d'aquest triangle. Vale? Ara, això que estic fent és molt d'àlgebra nostra, eh? Perquè això és molt més retòric que Arquimedes, però fa això. Aleshores, això passa restant, eh? Aquest se'n va amb aquest, i llavors queda N fi menys fi L, pa, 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 i queda això d'aquí. I ara, què és aquest d'aquí, N fi menys fi L? Si ho veiem, per exemple, N fi menys fi L és precisament aquest d'aquí que he posat IN, aquest d'això d'aquí, veritat? Aquest IN. L'altre és el P omega, eh? L'altre és el PW, que és aquest d'aquí. Veieu? És aquest d'aquí, P. On està la P que no la veig? Aquí, PW, vale? Etc. Però és igual que no ho veieu, eh? Perquè mireu, resultat aquest, això que acabem de trobar, és contradictori en la primera part de la desigualtat. Abans havíem trobat que precisament aquest triangle era més gran que això. I ara resulta que fent aquest rondament, això ens resulta del revés, contradicció. Per tant, fora. Això no pot ser. Bé, fent exactament i de manera semblant el mateix, arribaríem a l'altra part i per tant queda demostrada la igualtat i es tanca. Escolteu, jo trobo que està molt bé aquesta demostració. Eh? És una gran elaboració tècnica, però te'n dones compte de com treballava els resultats mecànics Arquímedes per fer aquestes coses, eh? I les tècniques que utilitzava. Finalment, passem a la quadratura geomètrica. Es diu i es troba escrit, i ara diré que és cert a mitges, de què, i ho diu el propi Arquímedes, eh? Diu, i això a mi em va ajudar a trobar la demostració geomètrica. Home, com diuen els toreros, canvio de tercio. És a dir, això no és cert, és a dir, el que realment ja és molt important, ell ja sap que l'àrea és 4 terços. I això l'ajuda. Però la demostració que fa aquí no té res a veure amb els que ha fet ara. No té res a veure, és d'un altre índole. És una altra història. I aquesta sí, direm més ràpid, perquè ja estem més acostumats, eh? Vull dir, aquesta ja és molt matemàtica pura, diguem-ho així, eh? Senzillament, doncs, bueno, aquí tens la paràbola, això és el bits d'això que separa. Bueno, aquí l'he agafat així perquè ja ho tenia fet, agafo aquesta, és igual. Llavors, aquest tall d'aquí, del dibuix potser no es veu, aquest tall d'aquí és igual a aquest tall d'aquí, que tens aquest triangle, el que serà 4 terços, eh? El triangle aquest, i el triangle, un cop té això, construeix aquí aquest triangle, perdó, un cop té aquest triangle, fixeu-vos que aquí queda un segment de paràbola, eh? El C, S, E, L, B, aquest segment d'aquí. Doncs mireu, aquí torna a fer el mateix, torna a agafar aquest triangle. I a l'altre costat fa el mateix, jo només parlaré d'aquí perquè és exactament el mateix. Però ara aquí l'important és que troba, això és trivial, s'ha de fer, s'ha de calcular, valor de sèrie de càlculs, que l'àrea aquesta
és exactament un quart l'àrea d'aquest triangle d'aquí. De manera que si tu fas A, de manera que munta aquesta suma, A més B més C, i la suma d'aquests dos, que són exactament un quart, la de l'anterior. Molt bé, tornem-hi. Ara aquí ens quedarà un trosset petit de paràbola. L'he pintat? Sí, aquest. No. Sí, aquest. El CSE. Doncs aquí tornem a fer el triangulet, és anar repetint. Torna a passar el mateix. És a dir, l'àrea d'aquest serà un quart la d'aquest i un quart la d'aquest. Clar, un quart d'un quart és un quart al quadrat, per tant, la nova àrea ara serà aquesta. És a dir, està omplint l'àrea de la paràbola, però l'omple amb aquesta construcció, que és una construcció tipus sèrie, això. És una sèrie geomètrica, en definitiva. És una sèrie geomètrica. Però, esclar, aquí no podem pas parlar de sèries, ni de límits, ni res de tot això. Però mireu què fa aquí, mireu, No sé si ho fa per N, o ho fa per 27, o per 13, és igual, això tant li fa. Però posat N, l'important és que és finit. Això és l'important, Si feu això, això és el mateix que això, surt la sèrie geomètrica de raó un quart, de la qual coneixem molt bé que la suma és això, per tant això és això, per tant això és això, separant-ho, i per tant això és això. Aquí sí que no m'importa anar de pressa, perquè tot això ja sabem fer-ho tots. Doncs això també ho fa Arquímedes, Això és el que fa Arquímedes. Arquímedes calcula això. I déu-n'hi-do, per demostrar això, vull dir, tota una virgueria geomètrica, aritmètica, com li vulgueu dir-li, Fa aquesta cosa i calcula aquest resto d'aquí. I un cop d'això, ara ja pot atacar la qüestió, Senzillament, ja és quan diu, afirmo que és igual, i si no és igual, és que un serà més gran, l'altre serà més petit. Suposem que fos més gran. Si fos més gran, què fa? Doncs mira la diferència. La diferència és l'èpsilon, això com si diguéssim, ja el tenim aquí. I ara, un cop d'això, esclar, aquesta diferència entre la paràbola i aquests triangulets, jo la puc fer tan petita com vull. Recordeu la figura, no? Ara vaig una mica de pressa, per no entretenir-me. Allò que anava, el remanent que anava quedant entre la paràbola i la construcció aquesta, aquest remanent es pot anar fent cada vegada més petit. L'error és perquè en traiem més de la meitat, dirien els grecs, però és igual, ja es veu, Vull dir, no cal entretenir-se ara. De manera que això puc fer més petit que això, per tant, traient l'ABC, ens queda això, i és clar, això d'aquí és absurd, per aquesta fórmula d'aquí. Veieu? Resulta, esclar, per lloc de dir això, a tot això d'aquí, que tot és positiu, li haig d'afegir una altra cosa. Com pot ser que això d'aquí sigui més gran que això? Això és un absurd, no? Contradicció. Per tant, fora. I ara vindria l'altre, que ja no m'entretindré. L'altre, l'absurd prové, de què resulta que surto de cosa més gran que la pròpia... que la paraula és gran que els triangles, que les àrees que s'inscriuen... No, com va allò? Que aquí, és això que surt això d'aquí, veieu? I que la suma de triangles acaba sent més gran que la paràbola. Això és un absurd, I per tant queda la igualtat. I amb això dona la demostració que cal donar. Hem vist, doncs, ja les tres coses i us poso aquí els llibres que he utilitzat. Els dos primers per mi tenen un valor sentimental perquè són els dos primers que jo vaig treballar Arquimedes, Encara aquest senyor no havia fet els llibres, els hauria d'haver fet abans, i vaig haver de llegir en anglès aquestes coses, i en francès. Arquimedes està escrit en francès. Em sembla que és belga, no? El Bereke? Em sembla que és belga. És belga, I res, un cop ja havia estudiat això, cap d'un any, pamba, i treu els llibres, es llegeixen plàcidament i còmodament allà, Aquest, tornem-hi. I tenim, noi, és que sóc així d'allò, aquests dos d'aquí de l'Urbaneja, del Pedro Miguel, aquests dos. I aquest l'he afegit perquè trobo que val la pena, perquè jo trobo que els llibres s'han de citar, si existeixen s'han de citar. Escolteu, si mireu aquests llibres, la bibliografia ja els portaran els altres, n'hi ha molts més altres, no mirant ja els hi portarà. Com que ara estem cansats, crec que un moment de distensió aniria bé. I llavors, això d'Arquímedes m'ha fet pensar en un acudit, que ara ja potser el coneixeu tots. Està en anglès, l'anglès és obligatori, per tant no hi ha excusa. Què és aquest? Diu, home, aquest senyor que deu ser l'Eratòstenes, un d'aquests, Eratòstenes li diu Arquímedes,
Home, el pas 2 no queda clar, eh? És a dir, el pas 2 l'hauries d'explicitar més, eh? Això. El pas 2 era el senyor que quedava admirat, recordeu la que he posat, és que és totalment l'estructura que hi he fet, ho vaig a compte després. És a dir, primer és correcte, les posicions geomètriques, el pas miraculós, i després el tercer, allò que fa amb els triangles, no? Però és que, és clar, he posat l'acudit, però és que després em vaig trobar un que encara està més bé, que torna a ser el mateix. I aquest el trobo fantàstic. Aquest, què és aquest? Llegiu. Ja estem, va, si algú sap el francès en compte de l'anglès, per aclarir-ho, senzillament està dient que en certes situacions un s'ha de saltar el rigor, que és l'única manera d'avançar. Després ja farem el rigor, però això és el que està dient. Eh? Està dient que el pas del miracle és necessari. I això, els que estudiem història ho sabem molt bé. Eh? És a dir, l'abans sempre és perquè en un moment determinat algú fa alguna cosa que no està en el cànon. I llavors és quan es fa el pas. Eh? Em va semblar fantàstic això, eh? Aquests dos acudits. Bé, llavors jo ara sí ja que acabo, perquè ja hi col·loqui, havia preparat que ara els passaré tres coses més, però no venen al cas, que és, simplement ho veureu, però no m'hi entretic ni molt menys. Eh? Havia preparat, per això sí que ja és de relleno, eh? Les coses que hi han. Resultats d'Arquímedes sobre l'esfera i el cilindre, coses que troba, altres volums, o bé el cas ara, deixem-ho estar, ja estem cansats, almenys jo. Havia preparat aquest d'aquí, que és el cas dels cadoides i els esferoides, això el trobareu a qualsevol llibre, eh? Trobareu tot el llibre mateix, Arquímedes, que tu tens escrit, hi ha totes aquestes coses. Havia preparat aquest perquè és l'altra peça fantàstica d'Arquimedes, la quadratura de l'espiral. Aquesta és molt interessant, no m'hi entretinc, només senyalaré una cosa, és perquè fa també una aproximació per compressió és per encaix d'intervals, i el punt interessant és aquest. Bé, el punt interessant és aquest d'aquí, veieu? Aquest. Que amb les històries que fa per demostrar que allò funciona, arriba a haver de sumar això, 1 al quadrat, 2 al quadrat, més n al quadrat, és dels quadrats de n nombres naturals. Això és molt important perquè això és el que passarà al segle XVII, eh? Que Fermat i tots aquests arribaran a sumes d'aquest tipus, i això és el que, quan nosaltres estudiàvem el primer, sempre hi havia un exercici que feia, fes aquesta integral fent les sumes superiors o les sumes inferiors, i tu feies allò i anaves a parar sumes d'aquestes. I deies, ostres, ara aquesta te la sé sumar. No? No sé si us havia passat. Doncs, bueno, és això el camí aquest natural que segueix, però això ja és una altra pel·lícula, no? La propera conferència. I això està associat en aquesta integral. És a dir, que s'avança. I per acabar, deixarem per fer el col·loqui aquestes imatges, que em sembla que me van agradar, el desequilibri, aquest és el senyor també, aquell amoïnat, que és aquest ninotet que diu, com pot ser que jo sigui un elefant, no? Això és l'equilibri, l'acoplament de sistemes equilibrats, seria aquest d'aquí, i aquest és Arquímedes pensant, eh? Jo ja he acabat aquest tema, i ara m'agradaria que hi hagués, si és possible, una mica...